Bones tardes a totes i a tots. Novament benvinguts i benvingudes. Avui, en aquest cas, estic en companyia de Maria Margalida i d'en Toni. Estem aquí per celebrar aquesta conferència, taula redona, reunió, diria, entre companys i entre amics que estem aquí, per seguir celebrant el que és el nostre cicle Inca té memòria i concretament, per suposat, la commemoració en els 500 anys de la Germania. Bé, una mica també en la línia de la nostra adhesió en aquesta commemoració de la comissió, al llarg d'aquests 3 anys que venen per davant tindrem ocasió de celebrar moltes conferències, debats, espectacles, hi haurà moltíssima d'activitat envoltant en aquesta fita de 500 anys dels agermanats. En aquest cas, jo estic molt contenta de poder donar la benvinguda a Maria Margalida i a Toni, que són les dues persones que avui posaran llum a moltes de les qüestions que sobre la Germania, on bé, no en sabíem o a vegades no en sabíem prou, i penso que és molt important que tinguem ara aquest inici ahir, com ahir ja vàrem iniciar amb la presentació del llibre d'en Guillem Morro, i com passat demà, i això és molt important, tindrem la fita de que a les 12 hi haurà la lectura del manifest de la Comissió 500 anys de Germanies. Bé, com ja he dit, en primer lloc vull donar les gràcies a les fundacions d'Arder Mascaró per poder fer possible avui aquest debat, taula rodona, conferència damunt la Germania de Mallorca 1521-1523, i en aquest cas, novament, benvingut Toni, Antoni Rodríguez, company, amic, exregidor de Cultura de l'Ajuntament d'Inca, però que avui està aquí com a membre de la comissió de 500 anys de Germania i també com a autor que acaba de publicar un llibre, molt concretament, com ell ens dirà avui, segur que tindrà ocasió de dir-nos, sobre una figura molt important, que és en Pau Casasnovas i que aquí a Inca hem de reivindicar molt especialment, i na Maria Margalida Perelló, que també és membre de la Comissió 500 anys de Germania. Ella és historiadora, actualment fent la seva tesi doctoral de la societat postagermanada, ho he dit bé? Sí. I també ella és finalista del Premi Font i Roig, que es diu La Germania mallorquina, un estat de la qüestió. Així que, bueno, jo ja vos deixo amb els dos experts d'aquesta conferència d'avui i res, m'agradaria molt, si abans que comencem a parlar, entrant directament a la Germania, com jo ja deia, crec que és important que contextualitzem i que contem a la gent com és que comença la Germania? És a dir, de on ve? No va ser un esclat puntual, no? M'imagino que hi hagué unes qüestions històriques, unes revoltes, uns fets històrics que precedeixen tot aquest moviment i que va donar lloc a el que avui commemorem. Sí, clar que sí. La Germania mallorquina té dos precedents molt clars, que són la revolta de 1391 i la revolta forana de 1450. És important destacar que durant els segles XIV, XV i XVI se va acumulant tota una problemàtica que no se resol i se va acumulant i cada vegada se va més grossa. Per explicar què és la Germania mallorquina ha de quedar clar que tradicionalment, és a dir, la historiografia tradicional ha considerat les causes de la Germania com que les dues principals eren les causes econòmiques i les males collites. Però aquesta teoria o aquesta visió és una visió molt simplista. Realment se feia aquesta visió o es donava aquesta visió per donar a entendre que la Germania era un alçament injustificat, espontani i sense una organització ni una ideologia clara, per llevar-li pes. I això se va fer de part de la historiografia del segle XIX molt conservadora. Com ja han dit, per arribar a el que va ser la Germania mallorquina se ve d'un context molt complicat. De fet, en 1340-50 ens trobàvem en una situació que Mallorca ja vivíem una situació molt crítica. Tenien constantment onades de pesta. En el 1371-2 la situació econòmica ja era pràcticament insostenible. En el 73 se va fer la problemàtica de Ballar.
per intentar redreçar un poc aquesta situació econòmica. Tot i això, sempre es trobava una paret pràcticament indestruïble, que eren el govern i les oligarquies que orbitaven al voltant d'aquest. Tot això se va juntar amb un malestar dels sectors més humils de la societat mallorquina, tant menestrals com camperols, i no hi va haver, ja no pogueren pus i provocaren la revolta de 1391. Aquesta revolta s'ha volgut vestir com si fos una revolta de caràcter o de caire antisemita, per relacionar-ho amb les revoltes que hi havia arreu de la península en el 1391 d'aquest estil. Tot i això, és una visió molt simplista. La revolta de 1391 a Mallorca, la historiografia, ha deixat molt de banda les causes socials i les causes econòmiques i polítiques. Realment, eren una part de la societat descontenta que anaren a la ciutat i no actuaren contra els jueus en un primer moment, sinó que anaren contra els sectors benestants d'aquesta ciutat. Però aquests els van desviar cap a Escai i per això se va produir l'assalt en Escai. A més, durant la revolta de 1391, els impostos que s'havien d'haver pagat no se van pagar, per tant, a part de tota la problemàtica econòmica que hi havia, se li havia de sumar els impostos no s'havien pagat durant el semestre de 1391 i la multa que se va posar després d'aquesta revolta per part dels sectors que s'havien alçat. Per tant, ens trobàvem que la situació era igual o pitjor antes de la revolta i que a més s'hi afegien tota la problemàtica que se va acumular al llarg del segle XV. Aquesta problemàtica és molt densa i per resumir-la així pinzellades diré que a l'inici de 1400 la universitat de la ciutat i de Rennes està pràcticament en bancarrota, és a dir, està en la ruïna total. Se va intentar solucionar fent el contracte sant, però bàsicament va ser una eina de corrupció i que va acabar en mans de les oligarquies i que no va servir per res. A més, en el 1410, amb el compromís de Casp, sabeu com el Regne de Mallorca té un escàs poder o un escàs pes dins la configuració o dins la configuració de la Corona d'Aragó. Recordem que el Regne de Mallorca no té cors i, per tant, a l'hora de discutir coses amb el rei no pot exercir una pressió sobre aquest i era molt mal de fer. Sempre havien d'enviar representants mallorquins o del Regne de Mallorca a través d'altres cors. És a dir, no podien tenir representació parlamentària en unes coses com a tal. Després, hem de tenir molt en compte un altre aspecte molt important, que són els conflictes entre els bàndols o les banderies a Mallorca. Primer de tot, en el segle XV ens trobam amb dos bàndols enfrontats, que eren els mallorquins i els aragonesos. Després, veurem com aquest enfrontament el van ocupant altres famílies, com per exemple els Puig d'Arfila o els Almudaina i Escai, així enfrontats, i que posteriorment també els veurem amb altres famílies com Can Amunt i Can Avall. És important un fet de les banderies relacionades amb les germanies perquè quan se va iniciar la revolta o la revolució germanada, aquest conflicte de banderies se va aturar. Se va aturar per lluitar contra un enemic comú, que eren els germanats. Després, tornant al segle XV, hem de tenir en compte que tota aquesta problemàtica que era present a la revolta de 1391 i seguia estant en el segle XV, però encara més a més en tota la problemàtica d'aquell segle. I quan els sectors més humils de la societat mallorquina no van poder pus, tornaren a esclatar amb una revolta, en aquest cas en la revolta forana de 1450, protagonitzada inicialment per els forans i després també s'hi dirien els sectors més humils de ciutat. Tots coneixem noms tan importants com en l'Otort, Ballester, de Manacor, que va ser un poble molt important i on se dirien molt de forans. La revolta forana va ser molt dura, la seva repressió. De fet, se li van imposar unes multes econòmiques molt altes i molt elevades. I és important destacar un fet molt important, que és que tots aquests forans que s'havien aixecat en la revolta de 1450, quan hi va haver la Guerra Civil Catalana en 1463,
pot ser que estan demostrant amb els darrers estudis que pot ser que tinguessin qualque connexió entre ells, però així i tot no se va aconseguir que Mallorca intervingués opposats de costat d'una o d'una altra durant la Guerra Civil Catalana. A final del segle XV la demografia va augmentar i tot això s'hi ha d'afegir les conseqüents onades de pesta que encara se n'anaven repetint, però hi ha un factor a tenir en compte que no va augmentar, que és la producció cerealista. És a dir, per molt que augmentat la població, no va augmentar la producció de gra i, per tant, era també un problema endèmic. A més, s'estava produint des de feia segles un conflicte endèmic entre la part forana i ciutat. Un dels principals problemes que tenien era que molts de forans que s'havien enriquit o eren pagesos benestants anaven a ciutat i quan vivien a ciutat deixaven de pagar per les possessions, deixaven de contribuir per les possessions que seguien tenint a les viles. Però el cerimoniós, en el segle XIV, ja va dictaminar que tota la gent que se n'anava a la ciutat havia de seguir pagant per les possessions que seguien mantenint a la part forana. Així i tot no se complia aquesta programàtica que va dictaminar. I això era una demanda constant i endèmica que feien els forans. Ja arribat en el segle XVI, trobant que s'intenten fer són quines reformes, tot i que sempre se troben en una mateixa oposició, que és el govern bàsicament el poder dels ciutadans i de les oligarquies que orbitaven al seu voltant. I ja entram després en el problema de la sentència arbitral de 1512, que és un punt essencial per entendre l'hegemonia mallorquina. Està bé que diguis això perquè ja ho he dit abans, no? Que aquí hi ha una persona que sempre reivindica a la figura d'en Pau Casasnovas i que és Antoni. És cert, ja no només perquè és cert que, ja sé que no vols que ho digui, però acabes de publicar un llibre que se diu Pa qui Déu, però tu sempre, jo t'he sentit, jo fa molts anys que te sent parlant d'en Pau Casasnovas i que te sent reivindicant en Pau Casasnovas, ja està que avui estem a Inca, però en Pau Casasnovas és vera que el reivindica sempre i que tu moltes vegades dius que no se li ha fet prou justícia a la importància que va tenir en Pau Casasnovas. És cert que parlàvem de la sentència arbitral de 1512 i m'agradaria que menys me poguessis per nou. El meu interès per en Pau Casasnovas, per la figura d'en Pau Casasnovas, arranca l'any 2010, quan l'Ajuntament d'Inca decideix anomenar-lo fill il·lustre i m'encarreguen a mi la defensa d'en Pau Casasnovas, de la figura d'en Pau Casasnovas com a fill il·lustre. A partir d'aquí va ser quan vaig començar a estudiar la seva figura i me'n vaig donar compte que la figura d'en Pau era una figura totalment desconeguda, fins i tot per aquells mateixos estudiosos de la Germania que vindiquen en tota la justícia la figura d'en Crespí, d'en Colom, però en Pau queda com a arraconat. Jo penso que en Pau, dins un país normal, seria una de les grans figures de la nostra història. I a un país normal, a les Germanies, en Pau, en Colom, en Crespí, ja s'haurien fet 10 pel·lícules. Nosaltres no som un país normal i en Pau el tenim deixat de banda, com a moltes dels altres aspectes de la nostra història. No és que vulgui fer especial menció d'en Pau com a persona que ha estat denostada i deixada de banda. No, són moltíssims. Però bé, anem a la sentència 1512, allà on en Pau Casasnovas encapçala una delegació, una ambaixada, que se'n va parlamentar amb el rei, amb en Ferran, i arriben a una sèrie d'acords econòmics. Aquestes estaran anant en Pau. La negociació. Vaja, el meu punt de vista, per lo que jo he pogut estudiar d'ell, ell era un home caut, negociador, que li interessava arribar a unes fites i que anava molt alerta. En 1512 s'arriba a aquesta negociació amb el rei accedeix en aquestes peticions que feia aquesta ambaixada, en nom, evidentment, del govern de Mallorca, del Gran i General Consell,
Però quan en Pau torna a Mallorca, l'oligarquia, com molt bé deia la Margalida, envia una delegació immediatament a veure el rei i a Logroño li fan tornar tot el que havia acordat amb en Pau, li fan tornar enrere. Aleshores, la gent aquesta queda molt decebuda i en Pau, per exemple, fins i tot és perseguit posteriorment per l'oligarquia acusant-lo falsament, des del meu punt de vista, d'haver tergiversat l'economia. En Pau havia estat dalt de d'Inca, havia estat instador de la part forana, instador d'Inca, i se'l deixa com a de banda. I de fet, en Pau, a partir de 1512, queda com a relegat i postergat i no se'l torna a veure, o no se'l torna fins a 1521, que és quan se'l va cercar perquè ocupi la plaça, diríem, d'instador de la part forana. Però en Pau era bugia, i crec que aquest és un tema molt important que com a historiadora la Margalida no en pot parlar, de la guerra de bugia. Sí, la guerra de bugia se va produir en 1515, però antes és important posar-vos en una mica de context. La monarquia hispànica, en el 1510, va decidir ocupar o conquerir un parell de places del nord d'Àfrica, entre elles Bugia. El que passa és que en 1515 aquesta plaça perillava i per la proximitat van requerir o van demanar als mallorquins, també van anar mallorquins, crec, perquè anessin a ajudar a defensar aquesta plaça. Què passa? Que moltíssim de mallorquins, i concretament moltíssim de menestrals de ciutat que casualment vivien més o menys en els mateixos barris i eren veïnats i per tant se coneixien, van anar a defensar Bugia. Òbviament també hi havia forans i això encara va unir més aquesta gent. Què passa? Que se n'anaven allà i eren gent que no tenien coneixement d'armes, o generalment no en tenien. I allà se trobaren que se van especialitzar en una vida de guerra, pràcticament quasi de mercenari. El problema arriba en que quan s'ho junten, òbviament, això no passaria el dia d'avui. Tu expliques els teus problemes, les teves inquietuds i els teus desitjos. I jo deduïm, jo i molts investigadors i jo, que va ser en aquell moment on tots aquells mallorquins posaren en comú tota la problemàtica acumulada durant segles i no resolta i varen començar a pensar quina era l'opció, quina era la millor manera d'arreglar les coses. A més, no només aprengueren a emplear armes, sinó que també van aprendre una manera d'organització militar. Aprengueren una manera d'organització militar anomenada desaners i cinquantaners, que és la que van emplear a la defensa de Bugia i que durant la Germania mallorquina va ser utilitzada per part dels agermanats. Això és un fet molt significatiu que demostra que aquest lligam entre els mallorquins que anaven a Bugia i les germanies és totalment indubtable. Després, hem de tenir en compte que la Germania mallorquina, tot i l'esforç de molts historiadors del segle XIX conservadors, no va ser un alçament aïllat ni buit de contingut, sinó que s'ha d'emmarcar i s'ha de contextualitzar dins tot un moment d'alçament dins la monarquia hispànica. Recordem que a final del segle XV a Galícia hi havia diversos aixecaments que s'anomenaven les revoltes dels Girmandiños. Després, ja a partir de 1519, trobam l'alçament de la Germania valenciana, que té una indubtable relació amb la Germania mallorquina. De fet, el primer que fan els germanats mallorquins, o el segon, primer dit, és entrar en contacte amb els valencians i enviar un grup de germanats mallorquins a València a saber com s'ha de fer la Germania. Per tant, els lligams entre una i l'altra són totalment indubtables. Un altre lligam que trobam, un altre punt de comparació, és que a València tenien un òrgan agermanat que se deia la Junta del 13 i a Mallorca se li anomena la 13ena. Per tant, tornem a veure un altre lligam. Amb els comuners també hi tenien relació, els agermanats també van tenir molta relació. Les comunitats s'iniciaren ara també farà 500 anys, que també estan preparant commemoracions i
està molt bé que se facin aquestes efemèrides i se commemorin. I trobam un dels lligants entre els comuners castellans i els germanats mallorquins amb el setge del Cudi. De fet, molts de mascarats, els mascarats són els antigermanats, refugiats del Cudi diuen que hi ha castellans del costat dels germanats i lluitant amb els germanats perquè les tàctiques que utilitzen de lluita no són les típiques que hi havia aquí. Entre una de les tàctiques... Sí, les tortugues, les torres... Exacte. I clar, això no era típic d'aquí i la gent se va sorprendre i va dir ostres, és que això ha de venir de fora i van veure que després de la derrota de Villalar, molts, els que pogueren, els que varen fugir, van venir cap aquí. Tot i que aquests alçaments, tant la germania valenciana com els comuners castellans com els germanats mallorquins, són 3 alçaments coetanis o pràcticament simultanis. Ha de quedar clar que la germania mallorquina s'inicia quan aquests altres dos ja entren pràcticament en declivi i que tot i que tenen trets semblants, tots responen a tota una casuística pròpia. No se pot dir que fossin 3 alçaments que defensassin el mateix ni els mateixos sectors socials que protagonitzaren. Per tant, per entendre correctament la germania mallorquina s'ha de tenir molt en compte aquest context revoltat. Hi havia un malestar general, també dins la península, que cada país ho manifesta de la seva manera, els germandinyos, les comunitats, els germanats valencians. Aquí a Catalunya no va arribar a esclatar, hi va haver intents, però no va arribar a haver-hi d'això. Se va intentar a Vilacona, per exemple. I per lo que parlaves de Bugia, el que s'ha de tenir molt en compte és que no hi havia exèrcit en aquell temps. Allà el que hi havia eren milícies. Lleves. I els mateixos que després van ser germanats eren gent del carrer que un pic a l'any o un pic en el mes se reunien en el camp de l'Oca per assetjar les armes. I que les armes que ells manejaven eren ballestes, espases, llances, el que hi havia fins allà. I el punt àlgid de Bugia és que allà se'ls entreguen armes de foc. I aquestes són el que els fa poderosos en els germanats. I per què se queden les armes de foc? Perquè el virrei, quan tornen cap a Mallorca, no els hi paga els sous que els havia promès. I els germanats diuen, mentre no mos paguin el que mos deu, nosaltres mos quedem les armes. I hi ha fins i tot edictes perquè tornin les armes sota peines. I ells se neguen a tornar-les. Ells se les queden. Clar, en el moment de l'esclat de la Germania, ells estan armats, estan fortament armats, i això permet que la Germania triomfi i que el govern de la Germania duri 2 anys i pico. De fet, van fer una mostra en el febrer. Efectivament. En Vinimelis la va recopilar, crec que era dia 24 de febrer, i un número bastant elevat de persones armades desfilant pels carrers. Moltíssima gent de la part forana, de tots els pobles, desfilant a ciutat, per davant del convent de Sant Francesc, que és allà on ara hi ha el Parlament, fent la mostra de la força dels agermanats en aquell moment. I això fa que el virrei, entre d'altres coses, se'n vagi exiliat a Eivissa. I aquí quedi un poder paral·lel, que és un poder agermanat, és cap a aquí. I aquí esteu. Ara heu dit la paraula i a mi m'agradaria que mos explicàssiu a totes les persones que estem aquí i que estan a l'altra banda de la pantalla l'esclat de la Germania. Mireu, l'esclat de la Germania també s'ha de tenir en compte, una mica el context una altra vegada. No va passar d'un dia per un altre, sinó que des de finals del 1520 ja s'anaven reunint el menestral de ciutat i s'anaven reunint i feien reunions secretes i òbviament posaven en comú els seus anhels i els seus desitjos de canvi. El governador, el virrei del Regne de Mallorca, en Miguel de Gurrea, assabentat d'aquestes reunions, les va voler prohibir, va voler intentar evitar que se poguessin reunir i quan va veure que ja no hi havia altra manera d'aturar aquestes ànsies de revolta i d'alçament i de canviar aquest ordre establert, va decidir empresonar els 6 menestrals. Concretament aquests, entre d'altres, eren en Joan Crespí, en Joanot Colom, entre un parell més. Això va ser el dia 6 de febrer
I aquesta data de 16 de febrer és un poc té un poc de controvèrsia, perquè hi ha autors o hi ha teories que defensen que aquest dia ja havia estat triat anteriorment per dur-se a terme un alçament i el virrei, com a darrera opció, assabentat d'això, va tancar aquests menestrals, i l'altra opció, l'altra visió, és que no hi havia cap dia elegit i simplement durant els rumors de l'alçament imminent, Miguel de Gurrea va decidir empresonar aquests menestrals. Sigui com sigui, el que és cert i no en tenim cap dubte és que dia 6 aquests menestrals van ser empresonats a la presó ja a Cort, i dia 7 una gran massa de població se'n va anar davant Cort exigint la seva alliberació, i així va ser. L'esclat va agafar tanta força i va ser aprovar tanta de gent que per molt que hi hagués el Miguel de Gurrea personalment no va fer que això s'aturés ni va calmar els ànims, i de fet aquest dia va ser quan el Miguel de Gurrea se va trobar, va descobrir que estava tot sol, que ni l'oligarquia ni els nobles li feien costat. De fet, hi ha una figura molt polèmica, és en Francesc Burguès, el procurador real, que era el que manejava els bombers del lloc, i que aquest el va deixar de banda en Gurrea també. I aquest, de fet, anys abans havia intentat destituir en Gurrea també, sent un jovenet, perquè el càrrec de procurador real ja li venia de son pare. I aquests eren el cap de l'oligarquia que manejaven els bombers i que en Gurrea havia intentat també, en el principi sobretot, amb el mandat del rei Ferran, redreçar una mica el tema econòmic i havia topat amb l'oligarquia encapçalada per Burguès. Jo tinc la teoria, i és una teoria meva, que és que en Burguès va deixar que la Germania començés. Hi va haver un sector de l'oligarquia mallorquina que ja veien amb bons ulls que en Gurrea se li ha complicat la cosa. Sí, sense cap dubte. En Gual, per exemple, i de fet, en Gual, per exemple, després va tornar enrere, se va posar al costat de la Germania, però quan va veure que la cosa s'embrutava un poquet de la caiguda d'en Crespí, ell torna enrere. Hi va haver un sector de l'oligarquia que va ajudar, però també n'hi va haver molts... Inicialment, que ho varen veure amb molt bons ulls. Ara què passa? Que quan varen veure que la Germania prenia força i que anava triomfant, el varen fer enrere. Sí, i no sobretot això, sobretot varen fer enrere quan varen veure la política econòmica que volien impulsar els agermanats, quan varen veure que volien llevar tots els drets, que volien dur a terme la sentència arbitral de 1512, varen dir no. No, jo m'esperia molt bé que lleveu Miguel de Gurrea i a damunt utilitzava una excusa molt bona, en el meu parer. Van emplear l'excusa d'un ordre o decret que va fer en Pere el Cerimoniós en 1344, crec, que deia que ni cap aragonès, ni cap de Cerdanya, ni cap rossellonès podia ser virrei de Mallorca. I Miguel de Gurrea era aragonès i era l'excusa perfecta per destituir-lo. I això va ser el que surt en el document. És un moment clau. I jo crec que inicialment, consideres que en tu no els interessava tenir aquest personatge perquè l'oligarquia sempre ha volgut tenir persones de la seva família, del seu entorn, dins el govern. Com parlaves tu dels bàndols abans. Sí. Que de fet Germania neix en contra, poso jo, les bandolitats. Els dos bàndols que hi havia, pues la Germania té més germanor, i adopten també el nom de València, o sigui que tampoc no s'inventen molta cosa. El govern de segle XIX i els caps, els gistadors també. Sí, de fet, quan en Joan Crespí una vegada triomfa la Germania, el l'endemà, el 18, és nomenat capità major i després li canvien el nom per gistador del bé comú, passa a ser el líder de la Germania fins al setembre d'aquell mateix any. Està des del febrer fins al setembre de 1521. I durant aquest temps, la historiografia tradicional l'ha classificat com el govern moderat de la Germania, com els germanats bons. I nosaltres ja defugim d'aquesta visió de posar en Crespí com a la germanat bo i en Colom com la germanat dolent. Hem de destacar que durant el govern d'en Crespí hi va haver accions violentes, com per exemple el 29 de juliol del 21. Ara me'l volia demanar jo per això. Hi ha una matança de la família de Pats
va ser una matança. Que havia estat en la ciutat i el casteller de Bellver, aquest home. Sí, de fet, quan els agermanats entren en el poder, fan com una espècie de duplicació d'òrgans. Per un costat el rei i els que formaven part antes del govern mantenen la seva estructura, però els agermanats la dupliquen i comencen a nomenar gent. I posen en substitució de Miquel de Gorrea en el Pere de Pats, els que després mataran el 29 de juliol. Un bon fill amb el mateix nom que s'escapa a Eivissa i que després torna com a capità del Cudi. Sí, serà el Cudi. Sí. Nosaltres, està clar que estem a Inca i és evident que jo crec que Inca va ser un escenari prou important i que en podríem parlar molt, i jo com a bona inquera evidentment vos vull demanar per Inca, però independentment d'Inca, voldríeu parlar-nos de qualque batalla en concret? Per favor, digueu-nos una mica. Sí. Bueno, Inca me l'heu de tocar, eh? Parlar de la batalla del Rafal Garcés, que és la batalla definitiva. 1522 arriben les naus a la ciutat, pretenen un diàleg amb els caps de la Germania, aquest diàleg no s'adona, l'almirall Velasco, que era el capità de l'armada castellana, pren la decisió d'anar-se'n cap al Cudi. El Cudi són ben rebuts, evidentment, fan un pont cap a Mallorca, aposta en els castellans i en els realistes i els interessava que el Cudi no caigués, i d'allà hi ha un gran desembarc, d'allà se'n van a Pollença. A Pollença hi ha una petita batalla on els homes agermanats de Pollença surten a batallar. Hi ha un petit reforç també de germanats que venen de fora, també són vençuts, i quan s'arriba a Pollença se pretén que se rendeixi. Hi ha 200 persones, sobretot dones, infants i gent major, que són els que no s'havien anat a la batalla, que estan refugiats en l'Iglesi, demanant el dret d'asil. Gorrea no en fa cas, Gorrea pren foc a l'Iglesi de Pollença i allà de dins moriren 200 persones. Això és un crim de guerra. Ara mateix això és netejar ètnica. D'allà se'n van cap a la Pobla. Aquest dia se'n moren 500 persones a Pollença. Sí. A la batalla havien mort els homes. I després d'Impollença, i després la repressió, que hi ha 2 dies de repressió. Després se'n van cap a la Pobla no troben ningú, però els agermanats són a Mura. I allà, a la vall de Sant Fornari, és allà on s'enfronten els dos exèrcits. Dia 3 de novembre. Dia 3 de novembre. I allà acaben un mil·lenar d'agermanats. La meitat de l'exèrcit. Se retiren, passen una sèrie de temps i les tropes se concentren en el Rafal Garcés, que diríem que està a la carretera d'anant d'Inca cap a Binissalem, a mà esquerra, una miqueta davant del que ara entenem per Can Llanco, un poquet abans, per allà. Aleshores, aquí hi ha una gran batalla, és la definitiva, i a partir d'aquí l'exèrcit, diríem realista, ja té les portes obertes per arribar fins a ciutat. El cercle ciutat dura fins a mitjan març. És a dir, primer de tot, quan acaba el Rafal Garcés, que també se'n moren uns 500 més, és a dir, se'n van cap a la Real. Allà comencen el setge a ciutat i estan des de desembre, gener i febrer i dia 7 de març capítol de ciutat. Però durant tots aquests mesos se produeixen les grans afeccions des del bàndol dels agermanats, perquè el rei enviava cartes, i en Gorrea també, combinant la població a rendir-se, i si no eres dels que dius com els actes molt importants i no estàs a les llistes dels principals agermanats, te perdonaven. Això era inicialment. Després no els perdonaren, després els va rebre tothom. Exacte, no és que després rebessin els agermanats, després va rebre tota la societat en general. Per tant, els oferiren aquest perdó i molts s'hi adheriren. Tot i això, encara hi va haver molts agermanats que restaren dins ciutat. El problema és que ciutat, a part de que hi havia tots aquests agermanats refugiats que eren, crec que eren uns 2.000 en aquells moments, va esclatar un brot de pesta.
que va ser l'alberg de Sant Sebastià, que a partir d'aquest pilot de pestes el patró de Palma és Sant Sebastià. Un germà d'en Pau Casanova va morir en aquestes guerres, en aquestes encontres entre les tropes reals i els germanats que estaven dins Palma. Un dels germans d'en Pau va morir en batalla. Està documentat, això. Després, en Andreu està acusat de gran sermonador, perquè el gran pecat era que durant aquests anys haguessin sermonejat, deien ells, i no era més que fer discursos, que arengar a la masa amb els temes de la Germania. I la Germania, al cap de la fi, era un moviment popular, el que ara entendrien de les bases del poble, i que demanava una revolució en contra del poder establert, perquè el poder establert els tenia gairebé esclavitzats, tema econòmic sobretot, i ja ho has explicat tu molt bé, el tema de la part forana i el tema de ciutat, els senyors, els grans senyors que tenien grans terres a la part forana, se n'anaven a ciutat per no haver de contribuir a la seva part en el que tenien a la part forana, i això ofegava. I deutes, etc., molts temes econòmics que van fer que l'esclat de la Germania no fos una cosa espontània, sinó que vengués d'altres revoltes, com molt bé has explicat abans, i que no tancàs tampoc res, perquè després de la Germania molts dels germanats se tiraren a la muntanya, se feren bandolers. És que ara vos volia Que era l'únic que te els quedava. arribant en aquest punt, podríeu especificar un poquineu més la capitulació i la repressió posterior? Sí. Crec que això t'ho toca a tu, la societat post-germanada. Sí. Palma, bé, ciutat va capitular dia 7 de març de 1523 i a partir d'aleshores se pot dir que la Germania mallorquina no se va començar a reprimir un cop capitular la ciutat, sinó que la mateixa repressió se va iniciar en les mateixes batalles. Tot i això, després de la capitulació de la ciutat, quan se va veure les grans execucions. Tenim una execució que és d'en Joan Colom, de dia 3 de juny del 1523, que és espectacular. Va ser tenassat, va ser esquarterat, varen fer una cosa que se deien els pilars d'en Colom, i hi posaren els trossos, i el seu cap va restar dins una gavi 299 anys. 299 anys. Fins al 1822, que van estar liberats. A la porta pintada. Sí, hi ha la porta pintada de ciutat. I clar, això era un símbol de dir, si t'aixeques, te passarà això. Serà el mateix. No només va ser l'única execució, la van precedir i n'hi va haver moltes més. I després, inicialment, el que se van fer és que cada vila fes una llista o un llistat de persones que s'havien adherit a la Germania. I no només és que es fes una llista, sinó que a damunt s'ha documentat quins són els principals actes que feien, com pensaven, com xerraven i la multa econòmica se li havia d'aplicar. El problema, que no sé si és que no hi digueren pensar inicialment o què, és que les agentes que li posaven aquestes multes era molt pobre, no tenien amb què pagar aquestes multes tan elevades, d'aquestes quantitats de llibres tan grans. I va arribar un punt en què se va decidir optar per la via de les composicions a través de les viles. Cada vila, segons el que se designés, havia de pagar un tant. Que passa que, òbviament, els que no havien participat en les germanies o els que bé l'havien combatuda, van dir, no, nosaltres els que no hem de pagar això. I l'argument que se tragueren de la butxaca per dir-los no, sí, els que heu de pagar és perquè les tropes realistes o imperials vos han alliberat. Per tant, aquests dos bés se'n van a pagar això i damunt, i a més, se van a pagar totes les destrosses que haurà causat el Cudi. Per tant, heu de pagar els germanats per tot el mal que heu fet i vosaltres heu de pagar també per estar alliberats. Fins i tot el Cudi en un principi se va veure obligada a haver de pagar. El que passa és que després hi va haver tota una sèrie de queixes i sí que el Cudi, nomenant la ciutat imperial, li perdonaren, li condonaren aquest deute que havia, segons que havia fet el llistat, havia contragut en la corona. Clar, aquí què passava? Que d'un exèrcit cap aquí de 2.000 homes era cá
i qualcú havia de pagar. I eren mercenaris. I eren mercenaris. Anaven a sou. I evidentment el rei no. Ja ho van explicar ahir en Guillem que el rei l'únic que feia era no perderia. No? Que l'únic que feia era no perderia, perquè sempre hi guanyava. Sempre. Guanyés qui guanyat, sempre hi guanyava ell. Aleshores, el tema econòmic sempre ha estat molt important. I en aquest sentit, com situaríeu actualment el debat? Diguéssim, el debat historiogràfic. Actualment... Bueno, és que realment ens passa un poc, ens va passar l'altre dia, i de fet ahir amb en Guillem també vàrem estar parlant, és que hi ha històric, però avui en dia, amb tant d'accés que tenim més informació, te trobes, i a més això ara mirar un poc un parell de coses que he pres nota i que us volia demanar, i tornaré a una mica a una frase que ha dit en Antoni, a un país normal. A un país normal la gent acolliria la seva història, se la faria seva i la treballaria, i no faria falta fer tanta pedagogia com la que mos fa molta falta fer avui dia, perquè, de fet, per què és necessari que mos adherim a les activitats de la Comissió 500 anys de Germania? Per què és important que facem arribar a la societat mitjançant conferència, mitjançant espectacles, mitjançant petites o grans obres de teatre, exposicions damunt la Germania, etc., quan avui dia hi ha persones que no recullen la història com és? Mira, la història sempre l'han escrita els guanyadors. I Mallorca sempre ens ha tocat perdre. Aleshores, com he dit abans, un país normal, quan considero que podria ser Mallorca, aquests fets s'estudiarien en el llibre d'història, i fins fa 20 anys això no se feia, era impossible. Sí que estudiàvem els comuneros, sí que estudiàvem les batalles que hi havia hagut a Castella. Això forma part de la història oficial. Les Germanies no figuraven en la història oficial, i aleshores se mos amagava, i nosaltres, per desconeixement, no en teníem coneixement de lo que havia passat. Jo ho he dit abans, jo amb el tema d'en Pau Casanovas fa 10 anys pràcticament que m'he mogut. Des del 90, si no record malament, el nom de l'Institut Pau Casanovas se li va posar en el 97-98, però perquè hi va haver un grup de professors totalment minoritari dins el Pau que defensaren aquest nom i que començaren a explicar qui era aquesta persona. Per això vos ho demanava. El 99% de la gent d'allà de dins ho desconeixia en aquell moment. Ara ho coneixem un poc més. Però tu te'n vas a Pau Casanovas i demanes qui era el personatge que posa nom a l'institut i no en tenen ni punyetera idea. Per això vos ho demanava. Abans era el 99%, ara ja m'atreviria a dir que és el 85%. De gent, tu te'n vas a fer una enquesta en el portal del Pau Casanovas, li demanes qui era en Pau Casanovas, i s'ha fet un llibret. O sigui, hi ha un llibret, una petita biografia d'en Pau Casanovas, que se va fer en el seu moment pel mateix institut, i que està allà. Però la gent tampoc no li interessa, no demostra interès, no. I aleshores, clar, això és el que convé també en els grans mitjans de comunicació, que són defensors d'una sola pàtria i un sol estat. Jo, per exemple, no entenc no vaig pel mateix camí, i el que procuro és intentar conèixer allò més proper i allò que és del meu país. Jo per això vos ho demano a vosaltres precisament perquè sou dues persones membres de la comissió que estàu fent aquesta tasca amb moltes altres persones. I que estàu fent aquesta tasca des de la convicció personal, no influenciada per cap altra motivació que la d'investigadora, la de fer pedagogia, dur història a la societat mallorquina actual i la resta, exacte. Per tant, i crec que és molt important perquè crec que aquest debat avui dia ens ha passat ara l'altre dia per dur la moció, per adherir-nos al manifest i a tota la resta d'activitats que hi haurà, que no se tracta de fer una lectura que després la tornarem
ha dit que estem xerrant d'aquí passat demà a les 12, no? Sinó que hi haurà una sèrie d'activitats que impulsau des de la comissió precisament per això, en això me referia, és a dir, de fer arribar a la gent mitjançant sigui una conferència com la d'avui, sigui una presentació d'un llibre o d'un altre llibre, sigui una obra de teatre, etc., però fer arribar a la societat la nostra història, que és una, no és la que conten uns i que conten altres, és una història. I crec que aquest debat avui dia cal posar-lo en la taula perquè l'altre dia, quan veiem la moció, hi havia com allò de... Bueno, de fet, una persona m'ha dit, no tot és com ho contau. Ah, no? I com ho contam? És a dir, anem a veure, no és que jo m'hagi despertat i fet, avui contaré aquesta història, és que no és meu, és que jo me pas amb escrits investigats per experts, per expertes, com la Maria Margalida, que duen molt d'anys fent feina darrere de tot això, que estàs fent una tesi doctoral damunt la societat postgermanada, no? I per tant, mira, just que estem amb això te demanaré, perquè consideres, tots dos, però li demano primer a ella, perquè considerau que és tan important no només adherir-se en els manifestos de la Comissió 500 anys de Germania, sinó, sobretot, a la dinamització i impulsar totes les activitats que hi haurà. Per exemple, nosaltres a Inca ja tenim els 4 carrers. De fet, ara estem en el clàster de Sant Domingo, que està a l'Avinguda de Germanies, no? Però nosaltres tenim el carrer d'en Pau Casasnoves, d'en Joan Colom, d'en Joan Crespí, i tenim abans era un institut, ara és un centre de formació professional, Pau Casasnoves, en feia il·lustre Pau Casasnoves, per tant això ho tenim. Però nosaltres ahir vam presentar el llibre d'en Guillem Morro, avui estem aquí nosaltres en aquesta conferència i una sèrie d'activitats que anirem fent al llarg, sobretot d'aquest any i de l'altre any també, evidentment. Per què és tan important? Sempre ens han dit que la repressió de la Germania va durar 299 anys, però realment, segurament, n'ha durat més, perquè és un fet molt desconegut i que no és nou, és a dir, molt sorprèn que hagi passat tan desapercebut. I això segurament està fet a posta. Evidentment. Ja va passar el mateix ara fa 3 anys, quan se va fer l'Osca-Centenari. Sí. Hi havia un gran desconeixement també de com va caure Mallorca, de que Mallorca havia estat postpeicista fins en el darrer moment i de tot el que va passar. Un gran desconeixement. Per què? Perquè als historiadors oficials els interessava que això se desconegués. Tu ho has dit abans, la historiografia del segle XIX era molt conservadora. Bueno, no totes, és a dir, en català sobretot per en José María Cuadrado. José María Cuadrado. Que s'ha enfrontat, per exemple, el gran defensor de les tesis en contra de la Germania, en contra... Aleshores, quan l'oficialitat del país va per un camí i tu tens tan clar que el camí és un altre, l'únic que pots fer és investigar, donar a conèixer i donar coneixement. I jo l'únic que els recomano a aquesta gent és que contra la incultura, la lectura, que llegeixin textos, que llegeixin gent que en sap, gent que ha dedicat tota la seva vida a la investigació. Jo els informo. Si després de la seva lectura ells troben una altra cosa, evidentment ells seran lliures de trobar el que vulguin, però el manco que se n'assabentin, que tinguin aquest afany de coneixement. Després ja triaran el camí que vulguin seguir, però que triïn, que llegeixin, que s'enterin, que sàpiguen. Toni, és biaix de confirmació molt dolent. Però tot també és així, com a membres de la comissió i com a... Vosaltres li heu posat tot el cop i li seguireu posant el cop, perquè al final això són qüestions vocacionals i motivacionals. Doncs vull demanar, i torna-lo a un país normal, 500 anys, que hem après i que no hem arribat a aprendre i què és el que consideram que hauria d'haver canviat i no ha canviat? O sí? El que els han volgut és que aprenguem a calar el cap. Sí, a fer cas i no els mos, perquè si mos alçam passa això. Se considera la revolució germanada com la darrera revolució del poble mallorquí, perquè òbviament que el tricentenari commemora la derrota de Mallorca, però
la guerra de successió no va ser una cosa que va sorgir des d'aquí, primer hi ha la situació d'aquí. S'enllaçava dins tot un context i dins una problemàtica i d'una guerra dins l'estat espanyol. Dins l'estat espanyol, sí. En canvi, la Germania mallorquina és nostra. És que és una cosa tan nostra que és que defensen la nostra, que no ho defensen, és molt fort. I és important fer molta pedagogia. De fet, en la pàgina web de la Germania 500 hem elaborat una cronologia, ja ho deia tot avui, una cronologia breu, una cronologia llarga, una bibliografia. Sobretot has elaborat, perquè has fet una gran feinada, no? També s'ha de dir. Perquè la Margalida dins la comissió ha estat una de les, com a estudiosa que és i com a historiadora, una de les persones que han fet molta feina, i en diem, però han fet feina la gent que ha de fer feina. No són parers, són dades. No gent que pugui pensar una cosa o l'altra, no. És posar les dades una damunt l'altra. Així és. És això, no és voler manipular en les idees, és posar damunt la taula allò que va passar, el que jo deia abans. Amb investigació científica. Evidentment, investigació científica i la gent que s'ho miri, que s'ho llegeixi, que aprengui qualque cosa, perquè molta gent és ignorant d'aquests fets. I un ignorant l'únic que ha de fer és intentar que sàpiga. Fem una cosa, Toni, jo tinc clar la teva resposta en aquesta pregunta que faré, però segurament si la Maria Margalida me'n diu una altra. Tu que n'has estudiat molt d'això, qualque personatge que t'hagi arribat molt especialment i que no sigui dels més coneguts? El d'Antoni, bueno, el Campau Coses Noves és molt conegut, però... I ho serà més. I ho serà més, exacte. Però hi ha qualque personatge que tu realment t'ha arribat en el compte, mos un poc. Sí, jo no és un personatge en concret, són uns personatges, són les dones. Les dones agermanades, desgraciadament, han passat un segon, tercer, no n'han sortit mai. Però és que pràcticament mai. I els darrers 15-20 anys han començat a sortir articles i llibres que xerren sobre elles. I les dones agermanades eren les grans, les monedores i les grans pregonadores, les que transmetien la germania, les que s'anaven a les places del poble a contar la germania. I de fet, les informacions judicials que tenim, que sobretot a Palma n'hi ha moltes, posen fets de la seva vida o important que feien durant la germania, i me'n recordo una, ara no me'n recordo el seu nom, però me'n recordo la seva descripció, que de molta germanada, gran assassina i gran sermonadora. Més agermanada o més afectada que el seu home. I em va fer molta gràcia, i com aquesta n'hi ha bastantes. I no ho puc quedar amb un personatge concret, jo amb aquest amb elles, perquè... Per dir un nom, que jo sempre m'ha fet molta gràcia, per dir un nom, Floreta Garcés. Sí, també. Per dir un nom, va morir cremada aquesta dona per la Inquisició, però era una d'aquestes sermonadores. I com ella, amb ella, l'he volgut utilitzar ja com a figura per donar protagonisme a totes aquestes dones que han quedat marginades completament per fet de ser dones. Però eren. Sí. I qui va patir després la repressió de la Germania van ser sobretot les dones. Clar. Com en tota guerra. Els homes havien mort molts. Molts van haver de partir a galeres. Però després qui quedaven al poble per treure sort, per treure els al·lots, eren les dones. Clar. I de segur que està molt bé, perquè ara m'ha vengut en el cap que si Inca ja té 4 carrers, doncs podríem plantejar un de les germanades, no? Per exemple, les dones de germanades, carrer de les dones de germanades. Ja està, això serà després gràcies a Ana Maria Margarida. Són essencials. I ara vos demanaré que me contesteu amb un titular, amb una frase. Què és per tu la germania? Per jo, sinònim d'alegries actualment. I una lluita per canviar per canviar la societat establerta. Molt bé, tant per tu. Una vindicació com a poble. Molt bé. M'heu fet cas, això, normalment. Quan dic amb una frase, després no sé què amb una frase, m'heu fet cas ara. I germania amb una paraula? Tu ja ho tens fàcil. Revolta. Revolució. Molt bé. I
qualque cosa que mos han deixat dins el tintero, que vulgueu, qualque anècdota? Hi ha moltes. Però hem de prendre aquí d'Antoni. Pensa que en 3 anys de Germania, més el temps que varen durar per arribar allà, varen succeir moltíssimes de coses. I crec que aquesta és una miqueta la feina que tenim des de la comissió, de donar a conèixer tots aquests fets durant aquest temps. Hi ha una cronologia, per aquell que vulgui començar a saber que era un poc la Germania, que se miri la cronologia, que vegi tal dia va passar això, tal dia va passar això altre, tal dia va passar això altre. I evidentment, com en totes revolucions, hi va haver excessos per les dues bandes, però sobretot hi va haver excessos per la banda de la noblesa, dels que quedaren després, que massacraren en els pobres que quedaren vius, que van sobreviure. Maria Margalida, qualque cosa que vulguis Jo destacar? m'agradaria dir una darrera cosa, que és que hem de tenir en compte que la gent que va viure la revolta de 1391, els seus nets, els seus renets, van viure des de 1450. I els nets i renets dels que van viure la revolta de 1450 protagonitzaren la Germania mallorquina. Per tant, I qualque major surten els papers. sí, a Llubí he trobat un home de 100 anys, per tant, sí o sí aquest home va viure i va veure, els bons ja participar, no? Les dues. Per tant, hi ha un lligam indubtable entre aquestes tres. Entre totes tres revoltes. No voleu afegir res més? No. Moltíssimes gràcies, Sí, Ajuntament, moltíssimes per gràcies. haver-nos convidat i a les fundacions per haver-nos convidat, per haver pensat en nosaltres. Sí, però m'ho dir. I la veritat és que nosaltres ho tenim també molt fresc, perquè tant Ana Maria Margalida, en el seu llibre que ha de sortir, com jo en la meva novel·la, que ha sortit fa poc, disfrutant també de parlar aquest tema. Mos toca, però... Passant gust de parlar-ne i d'explicar-ho. I de qualsevol persona que me'l vulgui escoltar, jo estic disposat a anar casa per casa, si fa falta, a explicar el tema de la llum. Tenim 3 anys, Toni, tenim 3 anys per anar per tot. Que m'envien un missatge a través de Facebook i vaig a casa seva a explicar-li la No, a nosaltres mateixes. Mira, jo sí que vos vull donar les gràcies a vosaltres, moltíssimes gràcies, evidentment de les fundacions, d'Ardem Escaró, però sobretot a vosaltres dos, perquè ha estat una estona fantàstica. Jo espero que la gent ho gaudeixi moltíssim, aquesta informació. També ha estat la primera activitat, directament en la comissió. La primera ja la vàrem fer ahir, en la presentació del llibre en Guillem Morro, però mos queden moltes, i en farem moltes, perquè mos hem pres molt en sèrio l'adhesió a la commemoració dels 500 anys de Germania i farem moltes activitats, evidentment sempre en col·laboració amb la comissió, així que sempre heu de venir cap a Inca, vos estirarem molt cap a Inca. Sí que jo vull recordar, sé que no voldreu que ho digui, però jo vos ho dir, sí que voldré recordar que a totes les persones que mos estiguin veient que hi ha 2 llibres fantàstics tres, el d'en Guillem Morro, que ja ho vam presentar ahir, ho torno a dir, també el llibre d'Antoni Rodríguez, Pac i Déu, i també el llibre d'Ana Maria Margalida Pons, que ho vull tornar a dir, La Germania mallorquina, un estat de la qüestió. I crec que independentment d'aquests 3 llibres, hi ha moltes possibilitats d'informar-se, d'estar informat damunt l'investigació científica. Res, només dir-vos que hi haurà moltes activitats, com ja he dit, i que recordeu que passat demà, dia 7, dia inici, fa 500 anys de la Germania mallorquina, a les 12 del matí, farem la lectura virtual, això sí, la situació de la pandèmia ens ho fa fer així, ens adaptam a les mesures Covid, però hi haurà la lectura del manifest de la Comissió 500 anys de Germania, a totes les nostres xarxes, que espero que compartiu molt, a les xarxes de la comissió, i molt aviat les pròximes activitats estic segura que ja les podrem fer presencials i si pot ser fins i tot donant-nos abraçades i estar molt agermanats i agermanades. Sí, senyora. Així que moltíssimes gràcies i pels pròxims 500 anys. A vosaltres. A vosaltres, sí.